dos dies de treball molt intens, molt profitós, perquè ha permès, entre tots els que hem vingut, poder conèixer les diferents accions que s'estan fent al territori i les que calen. Participar amb la meva administració pública de referència en escriure entre tots com ha de ser aquesta realitat, per mi és pell de gallina, m'encanta perquè em sento molt identificada amb tota aquesta filosofia, tots aquests processos. Actualment, si parlem d'innovació i concretament d'innovació social, tenim una oportunitat per davant molt gran, jo crec. En aquest sentit, els punts TIC, que són uns centres, uns espais molt propers a la ciutadania, un punt d'accés a la ciutadania, ens estem plantejant que podrien tenir un paper molt rellevant a l'hora de facilitar, de promoure la participació de la ciutadania en definir aquestes respostes de la societat, de l'administració pública, de les empreses, als grans reptes que tenim. Prevèiem i teníem clar de manera més particular a l'hora de posar-ho en comú, encara s'ha vist més augmentat i s'ha fet més evident que el que hem de seguir prioritzant i ajudant és a les persones que estan fent o intenten fer aquesta feina el millor possible al territori. Crec que són molt importants les tasques de detecció i de situació de cadascú i d'haver pogut traçar, potser no una estratègia concreta, però sí tenir com diferents estratègies per anar situant cadascú i poder ajudar i acompanyar cadascun dels punts o dels seus dinamitzadors i dinamitzadores a fer avenços i poder anar tots cap a una millora. Una de les conclusions que han sortit és visibilitzar o preocupar-nos per aquells punts TIC més febles, més petits, dintre del territori. Som una xarxa molt gran, tenim uns referents molt importants, però també tenim una gran quantitat de telecentres que hem de millorar. Jo crec que la feina important i interessant comença ara, no? De com podem passar aquestes conclusions a accions, a projectes, a fets reals que repercuteixin directament a la xarxa, no?